estic desgranant aquests pèsols que avui els penso ofegar, però no els ofegaré ni amb botifarra, ni amb costelló, ni amb res de tot això. Aquí els caps. I no els farem ni amb botifarra, ni amb costella, ni res d'això, perquè els faig amb llagostí. El que l'aprofitarem absolutament tot, menys això d'aquí, el budell aquest. Que no m'agrada gens. I els trec tots. Però les closques i els caps ens serviran per reforçar tot el sabor. Farem un brou, bé, ja ho veureu, continuem. Això sí, veieu? Tinc aquest paper sulfurat, i un altre, que és exactament igual. Això fora. I aquest altre que tinc aquí, que és... Mira-la, eh? És per tapar, protegir-lo al màxim. És molt delicat. El poso dins el tàper. I el portaré a la nevera. I ara ja a la cassola al foc anem a rostir tots els caps i les cues. D'aquesta manera en traurem al màxim tot el seu sabor. El foc ha de ser molt fort i ens han de quedar torrats. Això sí, no ennegrits, eh? Perquè si no ens quedaria amargant, però sí ben torrat. I ho esclafem una mica, aixafem. Així. I que ens vagi deixant anar tota la substància. I aquí tinc aquest porro ben net. I el tallarem així una mica de qualsevol manera per afegir... Oh, ja comença l'olor. Per afegir-lo aquí en els llagostins. Així ens ho fa tot una miqueta més perfumat i més suau. Hi posarem també una fulla de llorer. I li afegim. Així que vagi fent. I ara anirem a aixecar tots aquests sucres i ho farem amb rom, com que l'alcohol, diguéssim, que aixeca tots els sucres, els desfà. I el que es va quedant aquí enrossit de tot el costat, i afegeixo el rom, que a més el rom fa mariner, ja que fem uns pèsols ofegats mariners, i... flamegem. Que això ens en modifica una miqueta el sabor, ens l'intensifica, ens el fa com més fort. Però a més és que també fa cuiner, saps? I m'activa, perquè ja veus foc, dius, saps? On hi ha foc, hi ha alegria. Agafarem un gradall i li posarem la xafaré. D'aquesta manera ens en deixa anar més tot el seu sabor. Però és més fàcil de recuperar, si després no ho volguéssim. L'aigua mineral. Baixo el foc i deixem que vagi infusionant uns 15 minuts. Una vegada hagi passat aquests 15 minuts, com sempre, com qualsevol fumet, el traurem del foc i deixarem que vagi reposant mitja horeta. Això ja ha reposat i intentaré colar aquí sense fer massa merder, bàsicament perquè veieu passar la mitjoreta ja d'aquest repòs, eh? Perquè veieu el color, com ens queda. Aniré jugant una mica perquè això és molt petit. Així. Ara m'arrisco que tot això em salti i em taqui la samarreta. I llavors diran, com és que no porta mai davantal? I dic, és que no em taco.
Ui, ja ho tenim. I aquí tinc les cebes ben molles. Les he deixat en remull per allò de que no piquin. Les tallarem a juliana, ceba tendra. Mira, fantàstic, això. Un aroma. I per això el llagostí, la gamba, qualsevol, fins i tot els crancs tenen això. El cranc és més difícil ja de buscar-li el que seria la carn, però ho aprofitem absolutament tot. Llavors val la pena. Hem de pensar que li traiem molt de rendibilitat. Tallarem a juliana, molt finet, i el que ens interessa, una vegada ho tinguem tallat, és que sui, no volem enrossir. Per això també fem servir la ceba tendra. Desfaig tot i a suar. Cassola i un bon raig d'oli. Ara, de moment, ho poso molt fort, però com diem que ha de suar, la baixarem. I ens interessa precisament aquesta melositat. Quan fem el pèsol ofegat, intentem buscar ja també aquella varietat que sigui una mica més pelluda i després aquell pèsol que sigui més gran. Perquè tot i això, l'acabem fent estofat, no és allò que pots menjar pràcticament cru. Llavors, la ceba el que ens hi acaba fent precisament és aportar aquesta melositat. Necessitem que vagi quedant, saps? No ens ha quedat gent rossa, sinó tot suant. Aquí tenim la ceba ja ben suada. Mireu com ens queda la textura. Ben melosa, però gens enrossida. Hi afegirem tots els pèsols. Ep, pellofeta. Deixem que es vagi així, que es vagi escalfant. Deixem que es vagin integrant i barrejant. Abaixo el foc. Ara, hi afegirem el brou. I ara es tracta d'ofegar-los. I per fer-ho, veieu, he jugat una mica a retallar cosetes. He retallat la mida així exacta, perquè no se'ns escapi ni un suc. Així. I per aguantar això, posaré la tapa del revés, perquè el que ens interessa... Espera't, aquí que s'acabi així, d'enganxar. És que no ens faci gens de condensació. No volem que tot acabi amb un xip-xap, sinó que amb el foc molt baix es vagin ofegant i es coguin, doncs, per ofec. Abaixo el foc i deixem que es vagi fent 5 minuts. Mentrestant farem la picada, tinc ametlla i avellana. Amb això el que aconseguim també, si ho deixéssim de qualsevol manera, o tapat o destapat, a part de que no s'ofegaria, no tindria els propis sucs, per entendre'ns, no ens quedaria una salsa prou lligada, prou densa, i així, doncs, això ho aconseguim. Però, a més, hi farem una picada que encara l'acabarem de lligar més. I afegim tota la grana, una presa de xocolata, així l'acidesa i tot, ens ho petem. Ens hi dona aquest contrapunt. Començo a picar. I al final hi afegirem una de, diguéssim, de les meus petit fours, saps? Preferits. O berenars, o fins i tot dinar, o predinar. Bé, de fet, és un carquinyoli. Jo és que crec que un s'ha de fotre un carquinyoli al dia, saps? Bé, que això ens hi farà aquesta coseta dolça, i a més la farina també ens ajuda a que quedi molt més espessa després la salsa. Us vull ensenyar com queda. O com ens ha de quedar. Oh, quina bona olor!
color. Ja comencen a estar ofegats. I posaré una meitat i després l'altra. Una meitat per aquí. La cocció, com veieu, és molt, molt suau. I ara acabem de posar tota la picada. A més, això, com que ens ho lligarà, després ens queda molt més compacte. Tapo. Ei, aquest que se'n va. Fora. I una altra vegada torno a tapar i ho deixarem 10 minutets. Aquí han passat els 10 minutets. I això continua ofegant-se. I ara el que s'hi ha d'ofegar són els llagostins. Tapo. El més important és la cocció aquí, per tant, el foc és allò, bueno, que anem ofegant, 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 i ara tots aquests llagostins que estem posant els trauré del foc, taparem una altra vegada, però fora del foc, i que es cogui amb l'escalfor residual. Tapat, ja ni tapa ni res, fora, i que s'acabin de coure. Al principi ha d'haver passat la màgia, i això ho hem de tenir ben cuit. Paper fora. I tirarem una mica d'aigua de Badalona, d'aquella de Nadal. Que bé, es veu que em van dir que això de l'aigua de Badalona hi ha una beguda, que no és el Nuvolet, sinó és amb llimonada o un granissat de llimona, no ho sé ben bé, si ho sabeu, m'ho acabeu de... que és l'anís aquest del mico amb això. Jo dic aigua de Badalona perquè com que allà hi ha el mico aquell, vinga, un bon raig, que això també fa molt mariner. Sí, que es barregi tot bé, us vull ensenyar com queda la cocció aquesta perfecta. Això és un estofat i, com tots els estofats, com a mínim hauríem de passar 6 hores. Després l'hauríem de tornar a arrencar per si se'ns ha evaporat aigua, per tant, li hauríem d'afegir una mica més d'aigua i l'escalfaríem. O fins i tot seria més bo d'un dia per un altre. Però mira això. Clar, dius, ara tens aquest bé de Déu i no el tastaràs. Home, clar, el tastarem. Però sí que és veritat que si té una mica més de repòs és millor. Ofegat, tota la ceba, el llagostí. I ja ho tinc. I bàsicament el que ens passaria, que aquí ja comença a estar ben lligada, però si tingués aquest repòs ens quedaria més lligat. Hi posaré una mica de menta, que sempre li va bé al llegum, això per la digestió. Hi poso aquesta menta xocolata, com que avui hem fet la picada catalana amb xocolata. I una mica de sal, una mica de pebre, i ja ho tenim. Aquí està aquest suquet, aquest pèsol, amb la menta, aquesta ceba, aquest aroma d'aigua de Badalona, tot junt. I aviam si els hem ofegat bé. Brutal.